d'aquesta tarda vol arribar al màxim de nens i nenes amb trastorn de l'espectre autista amb una activitat de piscina en un entorn adaptat. Els nens autistes necessiten, en molts casos, tenir una persona dedicada a l'activitat. El nostre objectiu va ser trobar una fórmula on aquesta ràtio es pogués reduir amb el monitor. I una preocupació que teníem com a família és que la nostra filla gran aprengui a nedar, sobretot com una eina de seguretat. Moltes vegades els autistes es consideren com que són nens que no tenen emocions i realment és al revés. Aquí a l'aigua ho passem bé, a mi se'm passa el temps rapidíssim i jo crec que s'ho passa molt bé. El premi és per TEA Vallès Oriental de les Franqueses del Vallès i el seu projecte Aqua Inclusió. Recullen el premi Yolanda Moral, que és la presidenta de l'entitat, Javier González, que n'és el coordinador, Xavier Bernés, monitor, i l'Aniol Ximeno, que és un dels nens que hi participen. I el seu projecte d'Aqua Inclusió. Hola. M'agradaria parlar primer amb vosaltres. Va començar al febrer, teníeu 5 nens, ara en teniu 20, em sembla. Això és espectacular, no? Bueno, cada cop nens creixent, que és l'objectiu de l'activitat. I els pares i mares, quina valoració fan del projecte? Com ho estan vivint? Com ho reben? Bueno, és fantàstica l'activitat, s'ha de veure per poder-la valorar. De 5 a 20, des del febrer fins ara. És l'Aniol, és ell? Aniol. No, que els beneficis de la natació els coneixem sobradament per tota mena de persones. Jo desconeixia que tenia, a més, aquesta capacitat terapèutica, podríem dir, per l'autisme, no? L'activitat ajuda en molts aspectes, tant psicomotricitat com emocional com sensorial. Al final és el que busquem. Doncs endavant a continuar nedant, Aniol. Vols dir alguna cosa, Aniol? Què vols dir? No. No vols dir res? Enhorabona, campió. Fem la foto. Poseu-vos una mica més endavant.